I benvinguts de nou en el meu canal. Fa uns dies, el dia 27 d'aquest mes, vam anar a l'Eurocamp i ens ho vam passar superbé. No vaig fer el vídeo tipus vlog perquè vaig voler aprofitar per practicar trucs i així posar alguns trucs en el meu edit que estic preparant. Dos trucs dels que em vaig fer us els he censurat perquè vull que espereu a veure'ls en l'edit. També vam anar a la platja i vam tirar algunes volteretes que crec que us podran agradar bastant. Bueno, saludo unes persones així ràpid i comencem ja amb el vídeo. A la Anna, la fucking ama, el Dani Pulido, ei, el Xavi Serra, a l'Aleix Escut, el Roger Escut, a l'Ethan Escut, el Nil OMG i el Joel Mesas. Ara sí que ja, dins del vídeo.
fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim, ja que m'ha costat bastant editar-lo aquest, i ens ho vam passar superbé, i jo crec que pels trucs que ens vam arribar a fer, s'ho mereix un bon like a aquest vídeo. Ja sabeu que si voleu que saludi en un dels meus vídeos, només m'ho heu de dir en els comentaris. Subscriu-vos si no ho esteu, i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!